Els problemes de deute de la zona euro poden acabar enterbolint en la recuperació econòmica que, segons el professor de l'IES, Pedro Videla, serà lenta al llarg del 2011 en els països industrialitzats. Així ho ha explicat en el marc de la conferència Les claus econòmiques per entendre el 2010 i les perspectives de futur, que s'emmarca en la càtedra Crèdit Andorrà de Mercats, Organitzacions i Humanisme de l'IES. L'expert afirma que mentre els països industrialitzats creixeran lentament, els emergents està previst que creixin més de pressa. Los países industrializados están creciendo, el año pasado crecieron alrededor del 3,4%, pero los países emergentes, lo que llamamos países emergentes, y aquí colocamos especial énfasis en China, India y Brasil y quizás Rusia, pero en menor grado. Ahora la gente está hablando de Sudáfrica, México, etc. Bueno, cualquier definición de país emergente están creciendo a tasas altísimas. China el año pasado creció a 10,3%, el año anterior había crecido el 9,4%, se estima que este año va a crecer sobre el 9%, India va a crecer al 7,8%, o sea, las últimas estimaciones que tenemos del 8%, los países emergentes en global van a crecer más de un 6%. Videla ha comentat que l'actual crisi econòmica ha estat la més dura des del 1938, que segons diferents estimacions, el PIB mundial hauria caigut a nivells de 0,5 i 1,5%. El professor ha dit que s'ha volgut sortir de la crisi socialitzant els deutes privats, fet que ha comportat que els deutes dels governs augmentessin, com ha estat el cas d'Irlanda. L'expert també ha volgut parlar d'Espanya, que ha dit que, segons algunes prediccions, no començarà a créixer fins al 2017. Per la seva part, Josep Maria Rosanes ha explicat que la crisi també ha estat protagonista en la direcció de les empreses, perquè, segons ha dit, s'ha produït una pèrdua de confiança i ha explicat el que cal fer per recuperar-la. Cal tenir el cap més fred, però a la vegada doncs, tenir una certa empenta i un esperit d'innovació, que és una cosa que de vegades sembla que siguin contradictoris i no ho són, no? I per un cantó doncs, la racionalitat de pensar-se les coses ben pensades i per altra doncs, tenir empenta i un esperit d'innovació. Així mateix, ha afegit Rosanes, amb la crisi hi ha un altre risc que les empreses no inverteixin i en aquest punt el professor ha assenyalat que és una opció equivocada. Es pot fer